Molt bon dia. Comencem amb aquesta roda de premsa posterior a la reunió del Consell Executiu d'avui. El primer dels acords és l'aprovació de la pròrroga dels pressupostos de la Generalitat del 2015. El Govern ha acordat avui els criteris d'aplicació de la pròrroga dels pressupostos de la Generalitat del 2015, vigent fins a l'aprovació dels propers comptes pel 2016. La convocatòria d'eleccions al Parlament de Catalunya del passat 27 de setembre i la dissolució conseqüent de la Cambra no han fet possible presentar i aprovar uns pressupostos que poguessin entrar en vigor l'1 de gener de l'any vinent. El decret, per tant, estableix aquests criteris de pròrroga mentre no siguin vigents uns nous pressupostos i garanteixen el normal funcionament de l'administració i dels serveis públics que presta. Pel que fa a la despesa, estem parlant literalment de la pròrroga del mateix nivell de despesa de l'any 2015, una estructura orgànica de pressupost que es pot adaptar sense alterar l'import global del pressupost inicial del 2015 a la nova estructura o reestructuració organitzativa que es decideixi crear en el proper govern. I, per tant, només hi hauria una dificultat o una impossibilitat de tramitar les despeses dels capítols 6, 7 i 8 que tenen a veure, com és habitual, amb les inversions o amb els ajuts a la inversió, llevat de les obligacions plurianuals que s'hagin aprovat amb anterioritat. Per la resta de capítols, la pròrroga no estableix cap retenció. El següent dels acords és la destinació de 2,5 milions d'euros al desenvolupament del programa Òmnia, que és un recurs comunitari d'integració i inserció sociolaboral, un programa vigent des de l'any 99, amb una implementació amb 17 punts a tot Catalunya, repartits per les diferents demarcacions, la majoria gestionats per entitats, tot i que també n'hi ha de dinamitzats per ens locals i per al Departament de Justícia, ja que 10 d'ells es troben ubicats en centres penitenciaris. És un recurs, com deia, comunitari, de socialització, d'integració i inserció sociolaboral en el territori. L'any passat han estat 37.518 les persones que s'hi han pogut beneficiar a partir de 1.504 activitats d'inserció sociolaboral, 708 d'elles dedicades a promoure l'ocupabilitat per facilitar la incorporació al món del treball de persones en situació de vulnerabilitat, amb la col·laboració del Servei d'Ocupació de Catalunya, del SOC, amb diferents cursos i programes. S'utilitzen les eines TIC com a instruments i es dinamitzen també les diferents actuacions que les associacions de barris realitzen en cada territori en l'àmbit de la prevenció i la lluita contra l'exclusió social. El Govern ha aprovat també un conveni programa pel finançament de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya, durant el període fins l'any 2018 per continuar avançant en els objectius de la universitat virtual. Concretament, aquests objectius són la formació de persones adultes, la innovació en la metodologia d'ensenyament en línia al servei del sistema universitari presencial de Catalunya i també l'atracció d'estudiants internacionals. La Universitat Oberta de Catalunya és un element clau, un instrument clau en la formació superior al llarg de la vida i en la metodologia d'ensenyament no presencial. Aquest conveni, com ara esmentava, fa èmfasi en el reforç de la universitat com un instrument per fer accessible els estudis universitaris a determinats col·lectius de persones que per la seva situació laboral o geogràfica o personal els pugui ser més adient i més oportuna i més apropiada aquesta modalitat d'estudis. Des de la seva creació, la UOC ha estat finançada per la Generalitat a través de 4 convenis programa, el darrer dels quals ha finalitzat la seva vigència i, per tant, aquest conveni pels propers 4 anys valorarà el conjunt de l'activitat de la universitat, establirà també els compromisos pressupostaris de la Generalitat i condicionarà la seva transferència anual a l'assoliment dels eixos estratègics i objectius que s'han establert de comú acord. El Govern facilita la col·laboració ciutadana per l'acollida de persones refugiades a través dels ajuntaments. En aquest sentit, es facilita
que tots aquells ciutadans i ciutadanes que vulguin col·laborar en l'acollida de persones refugiades puguin oferir els recursos materials o de serveis dels quals en són titulars, emplenant una fitxa d'un inventari que relaciona tot allò que es posa a disposició des del conjunt dels ens locals, una fitxa que per tant s'haurà de presentar a l'Ajuntament on està ubicat el recurs, on es desenvoluparà aquest servei. Estem parlant de recursos tant materials, per tant habitatges, equipaments, cessió d'espais, o immaterials relacionats amb la formació i l'orientació pel treball, el servei de traducció, interpretació o mediació, d'acompanyament personal, familiar, de formació en idiomes o d'alfabetització, o de prestació de serveis de salut complementaris, la realització d'activitats de lleure i esports, etc. Recordaran, havíem esmentat que precisament el Comitè per l'Acollida de Persones Refugiades, que coordina tot el dispositiu que es posa a l'abast de les persones refugiades, va posar en marxa, com deia, un inventari unificat amb els recursos que la societat catalana posa a l'abast dels sol·licitants d'asil i protecció internacional, i aquest dispositiu, aquest inventari, ja pot ser no només consultat, sinó farcit per part dels ciutadans i ciutadanes. El Govern demana dictamen al Consell de Garanties Estatutàries sobre el decret estatal del subministrament d'energia elèctrica, per entendre que vulnera les competències de la Generalitat. Concretament, el marc competencial establert en matèria d'energia i limita la capacitat de Catalunya per aplicar el seu marc normatiu en matèria d'autoconsum i de connexió a la xarxa elèctrica d'aquest tipus d'instal·lacions. Es fa aquesta sol·licitud també a partir del convenciment del Govern de la necessitat d'una normativa que fomenti i impulsi l'autoconsum com una de les branques de la seva política energètica, fet que contrasta i molt amb la regulació restrictiva i desincentivadora que ha aprovat recentment el Govern central. El Govern també avui ha nomenat els presidents de les comissions Generalitat-Estat, en substitució les persones designades, que els diré a continuació, del senyor Francesc Homs, que era en aquest cas el representant de la Generalitat de Catalunya en aquestes comissions. Concretament, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, ha estat nomenat president de la Comissió Bilateral d'Infraestructures. El conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas Colell, ha estat nomenat president de la Comissió Mixta d'Afers Econòmics i Fiscals Estat-Generalitat. La consellera de Governació i Relacions Institucionals, Meritxell Borràs, ha estat nomenada presidenta de la Comissió Mixta de Transferències Estat-Generalitat i jo mateixa com a presidenta de la Comissió Bilateral Generalitat-Estat. Un altre acord, la signatura d'un conveni de col·laboració entre el Govern de Catalunya i el Govern de Moçambic per a la promoció dels drets humans de les dones, un conveni que millora la participació de les dones en tots els nivells de presa de decisió en Moçambic, un país que és prioritari de la cooperació catalana, amb seu de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament sobre el terreny en aquest mateix país. Un conveni de col·laboració que també ve de lluny, que es concreta en una subvenció de 60.000 euros per enfortir els instruments d'integració per l'equitat de gènere, de manera que serveixin també d'orientació política i programàtica de les polítiques de les autoritats de Moçambic i permetin de forma coordinada orientar la planificació i l'execució d'accions de promoció dels drets de les dones. I finalment els informo també d'un nomenament, concretament el de la senyora Maria Assumpció Laïlla i Jou, com a secretària de Participació Social i Local en Salut, adscrita al Departament de Salut. La senyora Laïlla és diplomada en Infermeria per la Universitat de Barcelona, llicenciada en Psicologia, ha desenvolupat diferents tasques professionals a l'Hospital Sant Joan de Déu entre el 1997 i el 2006. Ha estat també diputada al Parlament de Catalunya en les darreres legislatures, exercint com a portaveu en matèria de salut i de polítiques socials, precisament, i responsable de la Direcció d'Infermeria del Departament de Salut entre 2003 i 2014 i ha treballat també com a docent a l'Escola Universitària de Sant Joan de Déu.
Aquests serien els principals acords aprovats avui a la sessió de govern, que els disposen també en el dossier que se'ls ha lliurat, com és habitual, i ara resto a la seva disposició per les preguntes i aclariments. Endavant. Si hi ha alguna pregunta des de les cabines de ràdio. I si no, doncs vostès mateixos. Sí, vicepresidenta, jo li volia preguntar, i començo per la pregunta, abans, si hi haurà un abans i un després de les pròximes eleccions, que són d'aquí molt pocs dies, del 20 de desembre, i a què atribueixen l'actual paràlisi de l'activitat parlamentària a Catalunya. O sigui, el govern en funcions, a què pot atribuir aquesta paràlisi que prové pràcticament des del dia de les eleccions? Hi ha diputats que només han anat 4 vegades al Parlament des del dia 27 de setembre, el dia de la Constitució, el dia de les propostes independentistes i els 2 debats que hi va haver-hi d'investidura. És un autèntic desert parlamentari i una manca de futur amb unes dates que són el 10 de gener, el 27 de desembre i no sé quantes dates més, i fins i tot se n'hi pot atribuir alguna d'històrica, com ara que la investidura de Lluís Companys va ser el 31 de desembre de l'any 1933. És a dir, la pregunta és molt clara: a què atribueix el govern en funcions a que hi hagi aquesta paràlisi en aquests moments i si vostès creuen que hi haurà un abans i un després del 20 de desembre. Moltes gràcies. El primer que he de fer és dir-li que en cap cas el govern, que sí està en funcions, com és sabut, presenti una actuació de paràlisi, perquè el govern treballa en diferents àmbits. Avui n'és un exemple, però podem explicar i podem donar tota mena de detalls de moltes activitats que es produeixen per part del govern de la Generalitat. I si em remeto, per exemple, la setmana passada, el govern, conjuntament amb les patronals del sector d'atenció a les persones i la taula del tercer sector social i els principals sindicats, Comissions Obreres i UGT, va aprovar i presentar un codi de bones pràctiques en la contractació pública adreçada als serveis a les persones, i continua tota la tasca d'atracció de projectes d'inversió estrangera que ens dona xifres molt i molt positives, com per exemple aquest 56% d'inversió estrangera amb R+D que rep l'Estat i que es concentra a Catalunya i en molts altres àmbits. El que és una obvietat és que aquest és un govern en funcions i que és del tot imprescindible que es pugui produir un acord d'investidura perquè es pugui formar un nou govern que comenci a treballar en el que ha de ser la propera legislatura i l'any 2016, des del seu inici, la qual cosa facilitarà un normal funcionament del Parlament de Catalunya. Efectivament, el Parlament s'ha reunit en sessió plenària per tal d'aprovar una declaració d'inici de procés i també, com tothom sap, amb les sessions d'investidura. A partir d'aquí hi ha una feina que potser no es veu, però els diferents grups parlamentaris treballen amb la seva activitat de control al govern i puc donar fe de les moltes preguntes i qüestions i demandes d'informació que els diferents grups parlamentaris realitzen. Per aconseguir aquesta plena normalitat, no només des del funcionament de govern, sinó també de funcionament de la cambra parlamentària del Parlament de Catalunya, és imprescindible que es produeixi, insisteixo, un acord d'investidura que permeti al govern funcionar amb normalitat, amb una investidura, amb una formació de govern i amb un pla de govern que es comenci a desenvolupar amb tota la seva intensitat, però també, per descomptat, això comportarà que es puguin conformar les diferents comissions parlamentàries i que aquestes puguin també treballar com ha succeït sempre amb les diferents legislatures. I sense ganes d'allargar-me, amb una pregunta molt curta, vostès des del govern en funcions veuen aquest acord abans que automàticament quedi dissolt el Parlament i es convoquin eleccions, que és a dir, el dia 10 de gener el veuen aquest acord i quan el veuen i amb quines hipòtesis treballen en aquests moments? Gràcies. Com jo crec que he dit en totes les ocasions en què m'han preguntat sobre això, per descomptat que veiem i volem aquest acord i per això hi estem treballant.
s'hi està treballant prioritàriament des de les formacions polítiques, des de Junts pel Sí i des de la CUP, però evidentment que el govern està plenament compromès amb la necessitat d'arribar a aquest acord. Com vostès saben, les negociacions continuen diàriament i per tant veiem, per descomptat que sí, la possibilitat real d'assolir aquest acord d'investidura, però un acord que abasti moltes altres qüestions que tenen a veure amb les polítiques socials o amb quin ha de ser el desenvolupament del full de ruta que ha de continuar avançant a Catalunya. Per tant, la resposta tan concreta com vostè em fa la pregunta és que sí, que per descomptat que ho veiem possible, factible i que treballem perquè sigui una realitat el més aviat possible. Sí, insistint en aquesta qüestió, no sé si el president ha informat avui al Consell Executiu de l'estat d'aquestes negociacions i si hi ha alguna novetat al respecte. Doncs no hem abordat aquesta qüestió que, per altra banda, com vostès saben, s'està desenvolupant en un altre àmbit que no és estrictament el de govern, però amb unes reunions que es coneix que es desenvolupen amb tota normalitat des de ja fa alguns dies, que mai s'han aturat, que mai s'han interromput i que continuen avançant en diferents àmbits, amb una única taula de negociació, també això és sabut, i per tant que es manté aquest ritme i aquesta normalitat en les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP. Sí, una altra qüestió que volia preguntar-li, quines conseqüències pràctiques té pel ciutadà en el dia a dia el fet que hi hagi aquesta pròrroga de pressupostos? Doncs com he esmentat a l'inici, estan plenament garantits tots els serveis que des de l'administració es presten als ciutadans. Per tant, una incidència directa, no n'hi ha cap de negativa, sinó la plena normalitat en la prestació dels serveis. Només hi ha retencions en tot allò que fa referència a la inversió, però en tant que hi ha una pròrroga exacta del que ha estat el nivell de despesa del 2015, això no té afectació directa sobre les persones, sobre els ciutadans, en tant que veuran com la prestació dels serveis públics es continua prestant sense cap mena d'incidència ni canvi amb tota normalitat a partir d'ara, fins que es pugui elaborar i aprovar un nou pressupost. Tenint en compte que el govern vol tan aviat com sigui possible que es produeixi aquest acord que diu que és real, el que sí que hi ha marcat al calendari és aquest 27 de desembre que ha marcat la CUP per sotmetre-s'hi a un principi d'acord a la militància. En cas que d'aquí sortís un acord, això vol dir que el govern és partidari d'investir nou president de la Generalitat abans d'acabar l'any, la setmana que quedaria? Em permetrà que una vegada més no pugui concretar una qüestió com les dates o el moment exacte en què això es pugui produir. Estem treballant, insisteixo, de manera diària, amb reunions diàries i amb tota la normalitat que podem des d'una perspectiva de govern, que és el que finalment ens pertoca i és finalment del que jo els he d'informar des d'aquest faristol. La data del 27 de setembre és una data que afecta, en aquest cas, a una formació política, a una de les dues parts de la negociació, efectivament, com és la CUP, però des del govern i des de Junts pel Sí treballem perquè aquest acord sigui el més ràpid possible, sigui factible el més aviat possible. No ens marquem aquesta data com una data que vagi més enllà del que ha de ser el seu debat intern i la seva decisió sobre allò que en aquell moment estigui sobre la taula. I sobre el debat ahir que vam veure entre Rajoy i Pedro Sánchez, no sé si des del govern s'ha comentat o s'ha valorat el fet que de gairebé 2 hores que va durar el debat, el tema de Catalunya ocupés més o menys uns 5 minuts, se'n parlés molt poc, no sé si això ho han valorat. No sé si és molt generosa, fins i tot, amb el temps, crec que no va arribar ni tan sols aquests 5 minuts. La percepció i l'opinió al respecte és que es va tractar d'un debat que ens va retornar al passat, directament al passat, i que es va posar en evidència l'existència d'un pacte implícit entre les dues formacions polítiques d'abast estatal que tenen o han tingut responsabilitats de govern, el Partit Popular i el Partit Socialista, per no abordar, per no tractar la situació de Catalunya, més que de rasquitllada. I això és d'una evidència enorme i d'un contrast enorme quan des de Catalunya estem assistint en els darrers anys, i no cal dir mesos, a grans mobilitzacions, propostes, crides al diàleg i a la negociació per tal de poder avançar amb la línia que s'ha marcat i que ha estat avalada per les urnes a Catalunya. És increïble
que el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol, en un debat cara a cara, no dediquin més que uns brevíssims minuts a parlar sobre la situació de Catalunya. Que no escoltin les crides, les demandes fins i tot del propi conductor, del propi moderador del debat, a abordar una qüestió que ella anava dient que és prou important. Cas omís. Això ens mostra que hi ha una voluntat nul·la d'escoltar, de dialogar, d'abordar la situació de Catalunya. Vicepresidenta, al fil d'aquesta qüestió del 20N, com pot quedar l'escenari polític després de les eleccions generals, tenint en compte que només una de les 4 formacions, aquí les enquestes auguren xifres de 2 dígits de diputats, defensa una solució com és el referèndum, però també tenint en compte que en aquestes eleccions és segur que es perdran les majories absolutes i s'hauran de teixir geometries més complicades, creu vostè que aquest nou escenari sense majories absolutes, sense acords o necessàriament amb acords molt plurals pot facilitar aquest estovament? En tot cas, això és el que diuen les enquestes, no? La no existència d'una majoria absoluta clara. Si torno una mica enrere, si ens cenyim a l'espectacle d'ahir, en el debat cara a cara entre el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol, la qüestió de Catalunya directament no existeix, s'obvia, que és tant com dir que es menysté. Pel que fa al plantejament d'un referèndum, haurem d'esperar no només a conèixer els resultats, que és l'enquesta més important i l'única vàlida del proper dia 20, fins i tot la conformació d'aquesta proposta en concret, però jo li diria en tot cas que el passat 27 de setembre Catalunya ja va fer el seu referèndum i ha apostat clarament per construir, per constituir-se en un estat propi, que vol dir un estat independent. El referèndum i el mandat que en va sortir, en forma de full de ruta però també de majoria parlamentària, és prou clar. Sí, vicepresidenta, jo tenia 2 preguntes sobre els pressupostos i després 2 sobre una altra qüestió que li faré més tard. Dels pressupostos només un aclariment, m'ha semblat entendre que no hi haurà correcció de cap departament com si hi va haver la pròrroga de l'any passat i també és la 5a pròrroga des del 2011. No sé si això parla d'una inestabilitat des d'aquest punt de vista o la dificultat del govern per aprovar els comptes. Què ens diu aquesta xifra? Començaré per la segona. Jo diria que no és cap anomalia, sinó una eina perfectament normal i viable, el fet de treballar amb una pròrroga pressupostària, que en el cas concret d'enguany, però també l'any 2011, obeïa a la coincidència d'unes eleccions en un moment molt proper a la finalització d'any i per tant a la impossibilitat de tenir pressupostos nous i en vigor a l'1 de gener d'aquell any següent, que és quan tocaria. Però en tot cas hem tingut ja aquesta experiència en els darrers anys, crec que no és com a conseqüència d'inestabilitat, perquè de la mateixa manera s'han pogut aprovar després pressupostos amb tota normalitat i amb les majories necessàries al Parlament de Catalunya. En relació a l'altra pregunta i a les correccions que vostè esmentava, de fet ja hi ha hagut aquesta adaptació que vostè mencionava, que s'ha pogut fer en l'anterior pressupost i en tot cas sempre és possible adaptar en funció de l'organigrama o de la distribució que es pogués fer en el futur govern o en el nou govern. Ja es preveuen mecanismes d'adaptació de determinades partides que s'haguessin, diguem-ne, de modificar en el sentit que fos. Hi ha una previsió, diguem-ne, és una qüestió molt tècnica, si vol que li digui, però que ja està prevista amb un decret de pròrroga d'aquestes característiques. Sí, jo volia saber, des de les cabines de ràdio, Sí. si en relació amb el caos que hi ha hagut a Renfe aquest matí, que encara continua havent-hi per aquest robatori de cable de coure de DIF, si faran alguna cosa, si demanaran explicacions a DIF. Sí. Aquestes explicacions no només ja han estat demanades, sinó que s'acompanyen també
de l'exigència d'una reprogramació dels horaris de tren. Com tothom sap, s'han acumulat uns retards importants amb incidències fins a 4 línies de Rodalies. Per tant, s'ha demanat a Renfe que reprogrami aquests horaris perquè també els ciutadans i ciutadanes coneguin amb tota precisió quin és l'impacte de les incidències i també que es doni una informació correcta i una informació puntual a peu d'estacions. Per altra banda, des de, en aquest cas, el Departament de Territori i Sostenibilitat s'han reforçat tots aquells serveis que depenen de la Generalitat amb tota la zona afectada per aquest robatori, però que també ha comportat una crema en el sistema informàtic. Aquesta és la major dificultat amb la que ens trobem en aquest moment i s'hi estan destinant tots els dispositius i tots els serveis disponibles per tal que l'afectació sigui la menor possible. I s'ha estat en contacte, en aquest cas, amb el Ministeri de Foment des del primer moment, demanant explicacions per una afectació una vegada més en unes línies i en uns serveis que són al màxim d'estratègics pel que fa a la seva ubicació territorial. Sí, jo m'havia deixat 2 preguntes per fer-li. No, pas les puc fer ara. Sí. Hi ha hagut diversos alts càrrecs que han deixat la Generalitat en aquestes últimes setmanes. M'agradaria saber si el motiu majoritari és que, com que hi haurà un canvi de govern, creuen o pensen que no continuaran el següent govern i han decidit marxar abans, i després si es pot garantir, malgrat aquestes baixes, el ple rendiment del govern en funcions. Si ho diu pel nomenament que portem avui, la vacant era per un motiu de jubilació, perquè ho recordo perfectament, no pas per ningú que hagués deixat el seu càrrec, sinó per una jubilació de l'anterior titular del nomenament que avui hem portat a govern. En tot cas, per descomptat que està garantits tots i cadascun dels serveis. Jo no parlaria pas d'un nombre elevat dels càrrecs, sinó que això es produeix en tots els moments al llarg de la legislatura de persones que per motius personals, professionals o del tipus que sigui finalitzen la seva relació o el seu compromís amb l'administració, en aquest cas amb el govern de la Generalitat. En determinats casos s'han cobert i s'han substituït, s'han nomenat, per tant, altres persones per desenvolupar aquesta responsabilitat i en altres casos s'han acumulat les seves funcions a d'altres que ja treballaven en contacte permanent amb aquestes persones. Sempre és objecte d'una anàlisi molt exhaustiva per part dels diferents departaments, però per descomptat que tots els serveis estan plenament garantits, malgrat pugui haver en determinats moments puntuals, i això insisteixo que és plenament normal, canvis de persones i de titularitat al capdavant de determinats càrrecs o responsabilitats. Sí, jo volia fer un parell de preguntes respecte al procés de privatització de l'ATL. Pel que figura en el contracte, les condicions financeres dificulten la possibilitat d'establir una rebaixa de tarifes, tenint en compte, a més que en els últims 4 anys la pujada per l'usuari mitjà ha estat d'un 25%. M'agradaria saber el criteri del govern respecte que les condicions financeres d'aquesta venda, d'aquest procés de privatització hagi generat aquesta dificultat, i en relació també amb això, conèixer el parer del govern pel fet que Esquerra Republicana, amb aquesta qüestió, amb la de Barcelona World i en el marc de les negociacions amb la CUP, estigui en posicions més properes a la formació anticapitalista pel que fa a la reversió de la privatització. Gràcies. Pel que fa a la primera de les preguntes sobre Aigües Ter Llobregat, vostè feia referència a les condicions financeres, entenc que de l'any 2011, per parlar d'aquestes condicions amb les que es va desenvolupar tot el procés de concessió. Hem de recordar que precisament sense aquesta operació de l'any 2011, no s'hagués pogut sostenir ni fer viable ni sostenible el Servei d'Aigua i l'Agència Catalana d'Aigua, com a conseqüència del que va ser objectivament una nefasta gestió per part del govern anterior. L'Agència Catalana de l'Aigua estava en una situació de bancarrota i allò que va permetre poder garantir el servei, independentment de la titularitat
d'aquesta concessió va ser precisament aquesta operació amb ATL. No comparteixo que aquesta figura i aquesta concessió dificulti un canvi en el preu de l'aigua. En tot cas, en aquell moment, dues coses. En tot cas, en aquell moment hi havia una important necessitat de recursos, també per sostenir aspectes essencials de l'estat del benestar, per fer viable la concessió del servei de l'aigua, però també recordar que, segons estableix el propi contracte, cada 5 anys aquests mecanismes es poden revisar i concretament, si no recordo malament, això seria amb efectes any 2007, d'aquí 2 anys. Hi hauria la possibilitat de revisió, ho dic perquè així ho estableix el propi contracte. I en relació a la segona de les seves preguntes, jo crec que com molts altres aspectes formen part d'un procés de diàleg i de negociació. No és cap secret que tot el que està relacionat amb el projecte de Barcelona World ha tingut i té detractors i persones que ho veuen de manera molt favorable. Jo en aquests casos sempre m'agrada recordar quin és el consens que existeix en el si del territori a partir d'administracions i d'entitats i associacions de diferent signe polític, per tant de diferent ideologia, però que han vist i continuen veient en aquest projecte de Barcelona World una oportunitat molt important de posicionament en el mapa, però sobretot amb efectes sobre l'ocupació, sobre la creació d'ocupació i riquesa en el territori. No hi ha més preguntes en català? Això anava a preguntar jo. Hi ha alguna pregunta més en català o podem passar al castellà? Doncs endavant. Pues, si le parece bien, empezamos por la lectura que hace del debate de por qué no cree que no hablaron de Cataluña. El debate, el cara a cara de ayer entre los candidatos Rajoy y Sánchez no abordó en ningún momento el tema de Cataluña, la situación que vive Cataluña. Y creo sinceramente que se debe a la existencia de un pacto implícito entre los dos actores, me refiero a los dos actores del debate, para obviar, escuchar, dialogar simplemente un debate existente en Cataluña desde hace mucho tiempo, y este silencio, este mirar hacia otro lado, contrasta enormemente con las movilizaciones, con las llamadas al diálogo, a la negociación y las muchas propuestas que se han hecho desde Cataluña en los últimos tiempos. Es sorprendente además que el moderador del debate llamara la atención precisamente sobre este hecho, sobre Cataluña y la importancia de lanzar los mensajes que se considerara conveniente por parte de los líderes de los dos principales partidos estatales que tienen o han tenido responsabilidades de gobierno en el pasado, y que la respuesta fuera el silencio. Lo podemos interpretar como pasotismo, como menoscabo, pero en todo caso es muy sorprendente. ¿Para usted hubo algún ganador ayer? No, en ningún caso. Yo creo que es un empate, silencios y en cero ideas ni propuestas en relación a Cataluña. Un retorno al pasado y por lo tanto la constatación de, como le decía hace un momento a su compañera, de la existencia de este pacto implícito. No es casualidad, no pasa porque sí, que en estos momentos los dos principales líderes de los partidos estatales, insisto, el Partido Popular y el Partido Socialista Obrero Español, ante una situación como la que está viviendo Cataluña, ante un resultado electoral como el del 27 de septiembre, ante las preguntas que se reiteraron en diferentes ocasiones por parte del señor Campo Vidal, respondieran por peteneras.
Bueno, sobre, lo decía en catalán, en qué puntos si siguen avanzando las negociaciones, si van por el buen camino y sobre todo decía que ve imprescindible, ¿no?, que haya un acuerdo para que no ir a nuevas elecciones. Por supuesto, es imprescindible llegar a este punto de acuerdo para investir presidente, para formar gobierno y para poder trabajar con toda la normalidad a partir de las próximas semanas y meses. Este es un acuerdo y unas negociaciones que se están trabajando desde las formaciones políticas, desde Junts pel Sí y desde la CUP, pero lógicamente el Gobierno está también trabajando para facilitar este acuerdo, convencido de que es posible y convencido de que es absolutamente, insisto, necesario para el pleno funcionamiento del Gobierno, pero también, lógicamente, del Parlamento de Cataluña. ¿Usted que participa en las negociaciones ve el acuerdo más cerca? ¿O lo ve posible para la semana que viene, por ejemplo, después de las generales? Quedan diversos aspectos por tratar, se trabaja, se negocia, se dialoga, se hace de manera diaria, como ustedes saben, en diferentes ámbitos y agendas de trabajo, y a partir de ahí pues vamos avanzando y, aunque no me consta que no lo comparten, con toda la discreción que sea posible. Sí, a las explicaciones. Ha dicho que han pedido explicaciones a Fomento por el caos otra vez en cercanías. Sí, se han solicitado explicaciones por el caos ferroviario como consecuencia de un robo de material y que ha también supuesto una afectación a partir de un incendio en una determinada estación. Se ha solicitado la reprogramación de horarios de trenes en todas las zonas afectadas, que son 4, para que los usuarios conozcan con antelación cuál es el grado de afectación del servicio. También se ha solicitado información constante, fiable, a pie de estación, para mejorar, insisto, esta información a todas las personas que se puedan ver afectadas. Y desde la Generalitat se han reforzado todos los servicios complementarios que son competencia y responsabilidad de la Generalitat, precisamente para favorecer esta movilidad en las zonas donde ha ocurrido la incidencia o las zonas más inmediatamente cercanas. Pero desde luego también, y desde primera hora de la mañana, como mencionaba antes, contacto con el Ministerio de Fomento para exigir explicaciones para que estos hechos, lógicamente, se puedan resolver lo antes posible y no se vuelvan a repetir. Sobre los acuerdos de gobierno se explicaba que se ha decidido prorrogar los presupuestos. Un poco, si nos puede explicar si va a tener consecuencias, por qué se ha decidido así. Sí, se trata de la aprobación de unos criterios de aplicación de prórroga presupuestaria del 2015 que serán vigentes hasta la aprobación de los nuevos presupuestos. Las elecciones, la convocatoria de elecciones del pasado mes de septiembre y la disolución del Parlamento a partir de ese momento han dificultado enormemente la aprobación de unos presupuestos que pudiesen entrar en vigor el 1 de enero. Pero en todo caso se trata de unos criterios que garantizan el normal funcionamiento, el pleno y normal funcionamiento de todos los servicios públicos que presta la Administración de la Generalitat y, por lo tanto, sin ninguna otra afectación en relación al conjunto de la ciudadanía. Una prórroga que implica el mismo nivel de gasto que en el 2015 y que se adapta a los cambios, a las modificaciones, o se adaptaría de manera relativamente rápida y fácil a los cambios en la estructura organizativa que se pudieran producir en un nuevo gobierno. Y, lógicamente, una prórroga vigente mientras no existan unos nuevos presupuestos. Doncs, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies i fins la setmana que ve.